Hola, soc Montserrat Enric i estic aquí per presentar-vos el llibre del romaní, el que hem tret aquest any amb l'editorial Farell i, a més també una miqueta parlar dels altres llibres de la col·lecció de les bones herbes. Què us puc dir del romaní? Doncs mireu, del romaní se'n poden dir moltes coses i totes elles bones. Per exemple, és una de les plantes medicinals que ha tingut més estima i més protagonisme al llarg de la història, molt per damunt de la resta de plantes medicinals. I no només això, sinó que també aquesta afició pel romaní i aquest interès que desvetlla segueix encara molt vigent perquè és la planta que actualment té més estudis realitzats en sentit numèric en tot el món científic. I no s'estan equivocant. Algun motiu hi deu haver. Doncs en aquestes 150 planes del romaní podem veure per què aquest interès que té aquesta planta. Per exemple, no sé si sabíeu que una de les plantes que va generar el primer perfum de la història moderna, que va ser un perfum molt famós, va ser el romaní i va ser la base, l'embrió, diguem, del que després va ser la indústria del perfum. És a dir, el romaní és una caixa de sorpreses i en aquest llibre en teniu unes quantes. I potser l'altra sorpresa que ningú s'espera és que és una de les plantes més antioxidants que tenim i, per tant, infravalorada, infrautilitzada, etc. O sigui que en aquest llibre també és interessant perquè hi ha moltes receptes, moltes idees i molts preparats de cara a que pugueu aprofitar aquesta planta. Per tant, el proper dia 20 jo us espero aquí a la Biblioteca de Sant Vicenç per parlar del romaní i de les altres plantes que formen part de la trilogia de les plantes més tradicionals de casa nostra. No falteu!